Què tal, amics? Sabeu que en Televisió Municipal de València teniu un espai que vos oferim tota la festivitat de la ciutat de València? Doncs és Vents de Festa, vos oferim el sumari i comencem. Després de conèixer la setmana passada les maquetes de les falles de la secció especial, avui en Vents de Festa fem un repàs de com estan passant l'any els nostres artistes fallers. Per això, en la primera part del programa ens visiten els artistes Salvador Dols i José Lafarga per a parlar dels monuments fallers del 2011. Durant esta època de l'any, moltes són les comissions falleres que estan celebrant les seues setmanes culturals. Per això, avui visitarem una comissió per a conèixer el treball realitzat per a la difusió d'altres festivitats. En la segona part del programa se n'anirem fins a la Sala Canal, on el passat dijous comença el concurs anual de playbacks que arriba a la seva edició número 25. I la Falla Exposició Miser Mascó ens visita per a conèixer la nova presidència i les representants per a l'any 2011. I si voleu conèixer la informació que ens envien les comissions festives o participar en elles, no vos perdeu la secció de notícies setmanals. En Vents de Festa vos convidem a posar-vos còmodes perquè comencem ja mateix. Benvinguts una setmana més a Vents de Festa i com ja vos deia en el sumari, comencem parlant de Monument de Falla, ja que anem a fer un repàs de la presentació dels esbossos de la secció de falles d'especial i avui tenim amb nosaltres a l'artista faller consagrat en la Falla del Pilar com és José Lafarga. José, benvingut. Hola, bona nit. Moltes gràcies sobretot per treure un huequet en estos dies que aneu ja a Contarrellonxe veient que març se mos tira damunt, no? Hi ha que treure un huequet d'on siga pels amics. Sí, veritat? Sí. Moltíssimes gràcies. I també rebem en el programa a un artista faller que pega el botet, passa un escaló i s'envé a la secció especial per a plantar la Falla Exposició Miser Mascó. Salvador Dols, benvingut. Hola, bones, com estem? Suposo un repte important en la teua carrera professional, no? Sí, la veritat és que sempre és un escalonet més amunt. Sí, veritat? Sí. Me'n recordo fa 4 anys que vaig estar en el teu taller. El primer reportatge més de festa va ser en Salvador Dols, amb Sí, que és tu. de veres, així estiguerem. I com passa el temps, Vas altes volant. No, conteu-me, perquè vull diguem, com se diu en castellà, destripar un poquet esta presentació de maquetes de la Federació de Falles d'Especial que va dur a terme fa un parell de setmanes. Com veieu vosaltres esta qualitat i quantitat que anem a veure plantat en Falles d'Especial? Jo ho vaig comentar el dia del col·loqui que es va fer allí a les Drassanes, ho vaig comentar i era la meva opinió i continua sent. Jo vaig trobar un nivell altíssim i una quantitat de propostes plàstiques molt diferents entre si que faran que la competició sigui molt, molt interessant. Salvador, com veus tu el passet que has pegat, no? Pues sí, la veritat és que, bueno, jo li comentava abans a José també i li comentava que crec que n'hi havia, bueno, ja en aquest moment vas veure un nivell molt alt i crec que, bueno, com podem veure, la veritat és que el nivell de competició jo crec que va ser espectacular enguany. Encara que podem dir que potser els pressupostos no són els més alts, però jo crec que a nivell pressupost i tal, jo crec que n'hi haurà molt bon nivell bon resultat, de competició. Esperem que les places estiguen plenes, perquè és un any on s'hi nivellen els pressupostos i les dimensions. Per a vosaltres, un any difícil, no? Sí, bueno, és difícil és la situació actual per a tot el món, no? Però jo crec que el fet de que s'hagin ajustat els pressupostos ha fet que la gent com a que tinga més ganes de competir, no? Com a que tinga més ganes... No és que faci les falles més grans ni menys, que no són menudes. Jo, per lo que he vist dels meus companys, les escales que manegen tots van ser falles grans. Però sí que he vist que la gent ha tingut la possibilitat de no veure ninguna falla totalment desmarcar a nivell pressupostari i fa que tots tinguem més ganetes de veure què plantem i veure com competim. I la competitivitat estarà més present enguany que altres anys, no? Sí, jo penso que sí, que vamos, no sé, el nivell és el que jo parlava antes, el nivell se veu alt i la competitivitat jo crec que va ser inclús més, penso jo. Més que altres anys, no? Sé que es parlava d'aixòs desnivells pressupostaris. Però sí que molta gent comentava que també agarraran més força enguany les escenes que envolten la falla, serà així, no? Me pense que quan te marquen un poc el nivell volumètric per culpa del pressupost no pots fer uns volums molt grans,
l'ingeni eixe i les ganes de competir les tens que volcar en el que tens més, te pots defendre més a nivell d'escenografia, d'escenes. Pense que sí que pot ser un any on l'ingeni de les bases, ninots, escenografies, cartelleria, pense que pot donar prou de sí. Pot donar prou de xoc. De fet, i perdona, quan estiguérem allí en les drassanes, en el moment del col·loqui, quan Salva va explicar la seva falla, jo em vaig quedar sorprès de les escenes que va comentar, perquè ja d'entre de la manera que t'ho explicava, dius, Déu, això ja es comença a funcionar, ja torna la sàtira fallera, estem ahí. Sí, perquè hem vist, i justament ara veiem les imatges, veiem aquesta diferència de dissenys, parlem de dissenys classicistes, en dissenys més vanguardistes, més innovadors, diguem, és un barrejat que cada vegada s'han incorporat, no? Vegem falles clàssiques però que no perden la seva sàtira. Per al meu respecte, jo ho tinc molt clar, i jo soc de la gent que encara fa coses un poc més clàssiques, però pense que qualsevol proposta és bona si tots mantenim encara l'essència de la falla, que és criticar tot allò que ens passa mal durant un any. Les falles estan creades per això. Cremem tot el mal que ens passa i ho manifestem al carrer. La manera i la forma que li puguem donar és perfectament vàlida. El que una persona vulgui recurrir a formes molt acadèmiques, molt clàssiques, o que algú tingui aquesta facultat innata de poder evolucionar dins del món de la plàstica i fer coses molt més avançades. Sí, hem vist unes línies i uns dibuixos, Salva, que diuen que són més vanguardistes, no? Que no estem acostumbrats a veure-los, però que van introduint-se poquet a poquet. Sí, jo crec que sí. Jo penso que cada volta cada un va tirant a fer coses diferents i a el que parlem, a donar una innovació, ja que no es pot, diguem, a lo millor en el nivell pressupostari no es pot lluir més la cosa, se dediquem més a millor a l'ingeni gràcia, com parlàvem antes, per exemple, és el meu cas, s'han dedicat un poc més a fer un poc més de fort d'ingeni gràcia, ja que el nivell al millor pressupostari no és el més fort que puguem dur, però, bueno, i igual, el mateix, jo penso que al nivell artístic n'hi ha molta gent que se volca a fer un poc el disseny, a que aquest disseny es faci de notar. Jo sí que voldria, ja que enguany sí que pegues el passeig, Salvador, que ens expliques el teu monument per a aquestes falles, ja que el dia de la presentació no poguérem veure i estar amb tu, però sí que tenim imatges del projecte teu per a la falla exposició Mister Mascó, i com si l'expliques un poc, no? Que anem a veure plantat en aquesta plaça. El lema és en la granja del Pepito, i és tot la temàtica va rodant a uns granxers, diguem, i a la càrrega que pot dur, diguem, el granxer. I va tot un poquet envoltar un tema polític, li hem volgut donar un poc el tema polític local, més que altra cosa, perquè és el que més es coneix, potser és el més conegut que puguem tindre a València, mira, es veu. Arribar al ciutadà de València. Arribar al ciutadà de València. Sí, és un poc el tema polític que tocarà així referent València. Tenim un poquet tot el tema de medis de comunicació, és un galliner, han representat un galliner en els medis de comunicació, que cada un tira per lo seu. També tenim representats fins a la mateixa federació de les falles de la Federació de les Falles d'Especial, que diguem que totes són com borreguets i van totes a lo que diguem lo que és l'Ajuntament o lo que és diguem la festa un poquet dur. I bueno, ja t'he dit, tiros d'orelles que diuen, no? Sí, totes són un poc escenetes volcades un poc en el mateix referent, que és tot una granja, però després va tot volcat al tema polític. Veiem les teues línies i la teva forma de treball està clarament expressada en la maqueta. Sí, la maqueta la vas muntar jo i la veritat és que hem volgut donar-li un toc més clàssic, un toc més burrianero, que és el que, diguem, a dia d'avui és on s'està muntant la falla i estem allí treballant-la. Entonces hem volgut fer un estil més socarro, més el que ha sigut sempre l'estil més de burriana. I José, tu estàs amarrat, jo sé que la falla del Pilar te tenen amarrat, però hi ha que dir que també després d'uns anys on els teus monuments han sigut molt rellevants, te quedes en aquesta llistó, un artista que t'has convertit en una revelació i t'ha de donar pressió un any més, estar al nivell del que la gent i l'exigència del faller demana. Enguany és l'any, com diem el meu poble, fotut.
Sí, no? perquè el primer any no t'esperava ningú, el segon me van donar un premi va ser el CES, que és un premi, doncs, veus les falles que n'hi havia, pots tindre l'opinió de que podies haver anat un poc més amunt, però bueno, és el que te comentava antes, gustos del jurat i n'hi ha que respectar-los, tant quan són bons premis com quan són roïns, almenys és el que jo faig. Però clar, el que queda, el poso que queda és que t'has endut un segon, t'has endut un sext i ara en el tercer any, quina classe d'artista eres, el del segon o el del sext? Ara què, no? Entonces, no sé, jo no sé en quin més arrimat a quin dels dos punts estic. L'únic que sí que puc garantir-li a la comissió, i ells ho saben, perquè conviuen amb mi molt la meva manera de treballar, és que vaig a treballar al màxim des de les meves possibilitats i que vaig a donar-ho tot per el tot. No sols perquè la falla del Pilar me tinga agarrat, sinó per intentar jo que no me solten.